dia. Abans de començar, voldria dir que valoro immensament la tasca que Cristian i el seu equip han fet. Fa mig any vaig fer un informe per una enciclopèdia d'educació de les arts, una enciclopèdia internacional, sobre la situació només de l'educació bàsica, tant a primària com a secundària, als països del sud d'Europa, i va ser una tasca molt dura, molt de detall, o sigui que valoro immensament no aquesta cartografia, sinó l'instrument que dones per la reflexió que haveu generat, per la reflexió i per prendre decisions. Crec que és fonamental en un país tenir aquest tipus d'eines per poder fer i prendre decisions. Quan em van invitar a fer aquesta intervenció, la veritat que vaig pensar que el que caldria seria discutir les valoracions, les propostes i les propostes d'acció, reunir-nos en grups i començar a debatre, perquè crec que això és l'important. O sigui, un informe que acaba amb valoracions, amb línies de treball i propostes d'acció, el que cal és discutir-la i dir, bueno, i ara què fem? Però, bueno, amb les converses amb les persones del Conca vam veure que era important introduir una altra mirada, perquè en realitat l'informe és un informe que podíem dir tècnic i és un informe que mira el sistema i la seva articulació, però que no ens dona referents de què passa dins de les institucions, no es mostra el que és la vida dels contextos, que això seria molt interessant poder-lo fer en un altre moment. Això és tota l'estructura, però què passa dins de l'estructura, què passa dins de les institucions, què passa en la vida dels centres. I aquesta part crec que és molt interessant. I per aquest motiu va ser que vam parlar de que jo el que podria seria obrir algunes qüestions per pensar i sobretot per poder aprendre sobre la situació de les arts. Per tant, és mirar des d'un altre punt de vista algun dels eixos que ha explicat el Cristian Añó per obrir interrogants, situar comparatives en altres contexts que s'estan plantejant ja aquestes mateixes preguntes i que porten temps donant alternatives i solucions. Com la majoria de les persones no sap qui soc, diré molt breument des d'on parlo. Jo soc professor de la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona, on actualment ensenyo dues matèries essencialment que són visualitats contemporànies i investigació basada en les arts, però en l'àmbit de l'educació artística vaig obrir amb altres col·legues un camí que va ser introduir la cultura visual o la importància de la cultura visual dins de l'educació. També vaig tenir l'oportunitat que el Ministeri d'Educació en un moment donat em va convidar, juntament amb altres col·legues, a fer el primer informe sobre el que podia dir o el sentit que podia tenir l'educació o la investigació artística, que assenyalava ell, i això va ser un document primer redefinint un camp. També he tingut l'oportunitat de regals que m'ha fet la vida de poder seguir a un grup de dansa i poder fer etnografia, això va ser a Portugal, i poder veure què passava quan s'interrelacionaven diferents col·lectius. I en el meu treball m'interessa molt el paper del cos i de l'educació, juntament amb altres col·legues que es troben a la sala. Per una altra part, també un altre regal que em va fer la vida va ser durant 3 anys poder treballar a la Universitat Politècnica de València fent un màster amb músics professionals als quals intentava mostrar-les com podien fer recerca sobre la seva pràctica de músics i no des de la musicologia. I també he tingut l'oportunitat de durant 4 anys estar en el comitè assessor de la Fundació Portuguesa Gulbenkian, en la qual he pogut veure molts dispositius i moltes obertures per poder repensar altres formes de relació amb la societat i amb les institucions fora de l'àmbit de l'ensenyança de les arts, per poder crear sinergies, però també per detectar tensions. I finalment, soc el coordinador d'un màster que precisament té un caire d'obertura d'interdisciplinaritat, d'entrada de totes les arts, que és el màster que fem a la Facultat d'Arts Visuals i Educació. Jo parlo des de tot això perquè les persones que no saben qui soc entenin per què parlo i el que dic. Per mi un text de referència en aquesta reflexió va ser aquest llibre que es va publicar el 2009, es va publicar als Estats Units
i que era un fruit d'un debat intens. Realment el llibre és apassionant i el decurs de les idees que es generen també és apassionant. Aquí no és un document tècnic, no és un document per prendre decisions, és un document des de la vida de les institucions d'art que intenten plantejar-se quin és el nostre present i què ha de ser el nostre futur. Aquell llibre que té aquest subtítol de Propositions for the 21st Century, que va coordinar Stephen Henry Madoff. El cognom de Madoff suposo que a moltes persones les és conegut per una famosa estafa als Estats Units, però no té res a veure, però té un parell d'idees d'entrada que em semblen molt importants per al nostre debat. La primera idea és no school is a school without an idea. I per mi aquesta és la primera reflexió. Quina és la idea que tenen les nostres institucions d'art? I quan parlo d'idea, parlo de missió i parlo d'ambició. Hi ha tres característiques essencials en la definició d'una idea, que són missió, visió i ambició. Jo crec que és molt important que les nostres institucions comencen a plantejar-se quina és la seva idea. No el que fan, sinó quina és la seva idea. I la segona que crec que és molt important, que parla, és d'ethic of knowledge. Perquè d'ethic of knowledge, o sigui, l'ètica del coneixement, és el que li dona fonament a qualsevol institució i és essencial en la seva definició. I què vol dir una ètica del coneixement? És el sentit que tenim de l'aprendre? És el sentit que tenim de qui aprèn? És el sentit que tenim de qüestions que parlava el Cristian, de la relació que tenim en l'entorn i sobretot de com estem imaginant els nostres presents i els nostres futurs. Llavors, una institució, a més de fer planificacions curriculars i desenvolupaments docents, ha de plantejar-se quina és la seva idea i quina és la seva ètica de coneixement. I aquest és el principi transversal que posa al debat aquesta publicació. Però també fa un anàlisi de context. Jo crec que fer un anàlisi de context és molt important també per a les institucions d'art i jo m'he permès del llibre i d'altres temes que jo estic treballant i que intento compartir amb els estudiants de la Facultat de Belles Arts, situar quin és el clima en aquest moment en el qual s'estan desenvolupant les institucions dedicades a l'ensenyament de les arts. I un primer element del clima és que el moment que nosaltres estem visquent no té res a veure amb el moment disruptiu que es va viure en les grans commocions del segle passat, les avantguardes, les ruptures, etc. El nostre segle i el nostre moment és molt diferent. I segurament algunes institucions continuen mirant com a enyorança les representacions de l'artista, les representacions de les pràctiques que venen del segle passat. El segon element és que l'inventari de la producció cultural s'ha expandit més que en qualsevol altre període de la història en aquest període que estem visquent. I aquesta extensió i aquesta producció cultural planteja un profund desafiament. El tercer element és que en aquest moment cap disciplina, cap estil i cap gènere o cap artista domina el panorama. I això també és essencial, tenir-lo present. Perquè això dona l'oportunitat de generar els propis models i els propis referents, en diàleg amb altres. No hi ha una corrent que domina, no hi ha una presència que s'imposa. I un altre aspecte que és molt important, que és que en aquest moment una obra artística pot ser qualsevol cosa. I això també és molt important, tenir-lo present. A partir d'aquí, jo considero que estem visquent en un moment històric, i perdoneu que no assenyale a la comunicació, que no assenyale al cinema, perquè si no se'n feien molt extenses les presentacions, que estem visquent en un moment històric en què el disseny, la publicitat, la moda, la decoració, el cinema, les arts visuals i del cos, el món de l'espectacle, s'organitzen per consideracions estètiques. I les consideracions estètiques estan regides per la seducció, per l'afecte, per la sensibilitat i per les emocions. I sobretot es produeixen i es generen en un context de superabundància. Davant d'això, això imagino que molts ho podeu identificar, l'economia i l'estètica tenden a fer un híbrido. I aquest és el nostre context.
I aquest context també genera una noció, que és la noció de capitalisme artístic. I aquest capitalisme artístic genera un gir estètic. I la meva pregunta és, quina ha de ser la formació en les institucions d'ensenyaments artístics en l'època del capitalisme artístic? Que és una novetat històrica. A partir d'aquí va ajudar molt a pensar aquesta qüestió el llibre de Lipovetsky i Serroy, L'estetització del món. Aquest llibre l'hem discutit a la facultat, en els estudiants en què tinc la sort de poder treballar i explorar. I aquest llibre i aquesta situació del capitalisme artístic m'ha plantejat dues preguntes. Com es relacionen les escoles d'art, de disseny, de teatre, de música en el capitalisme artístic? Ho tenen present? L'obvien? Viuen al marge? Completament? Se senten condicionats? Generen alternatives? Intenten produir o generar un pensament decolonial? O simplement estan instal·lats en posicions de confort i viuen com si això no existeix? La segona pregunta és, quins efectes té la nostra manera de plantejar la formació dels art workers? I aquesta noció de art workers és d'una col·lega anglesa que parla que en aquest moment segurament ja no té sentit parlar d'artistes, sinó d'art workers, de treballadors de l'art i de treballadors de la cultura. Per tant, com aquest capitalisme estètic i artístic afecta tot això? Això seria com una primera parada, però això té una conseqüència. I la conseqüència és quins són els requisits que necessitarien en aquest moment els nostres joves, aquests més de 30.000 joves que van a les nostres institucions buscant formació. Quins són els requisits? I aquesta pregunta se les estan fent altres institucions. Recentment he trobat aquest llibre, és un llibret petit, que es diu Arte Político, Compromiso Social y Resolución Creativa de Conflictos, en el qual senyala com una pràctica normalitzada precisament de com preparar els joves per viure en aquest paisatge de producció infinitament elàstic, mòbil, transformador, etc. I diu, tindrien que saber justificar conceptualment, estructurar projectes, fer pressupostos, fer servir eines professionals de gestió, tenir capacitats de documentació, construcció del seu propi màrqueting. En definitiva, han desenvolupat aquells recursos que necessiten per poder treballar al món de l'art. Això ens pot agradar o no, però forma part d'una agenda. I aquesta agenda redefineix el sentit de la idea de les institucions d'art. I en aquest llibre de l'educació o les institucions d'art en el segle XXI consideren a les institucions d'ensenyament de les arts com a fàbrica d'idees, objectes, pràctiques i pedagogies. I aquesta definició la trobo absolutament interessant, no només per el seu contingut, sinó per les possibilitats que ens obre. Aquesta quàdruple d'espectre d'àmbits i d'incidències, fàbrica d'idees, d'objectes, de pràctiques i de pedagogies. Pedagogies no enteses com a modos d'educar o com a patrimoni de les facultats d'educació, sinó pedagogies com a creadores de discursos. A partir d'aquí, ells parlen en el seu informe de que sembla que per aquest motiu les institucions d'ensenyança de l'art estan en aquest moment inquietes, se senten més poroses, però també se senten profundament irritades per el pes burocràtic. I aquesta és una qüestió molt important per debatre, en la qual entraré després, però també estan impacients per introduir noves formes, sobretot, acaben dient, en el marc d'una quotidianitat efímera. Us demano que pensar i retenir aquesta definició, les institucions de ciència com a fàbriques, però noves fàbriques, no fàbriques industrials, sinó fàbriques d'idees, d'objectes, de pràctiques i pedagogies, fàbriques de coneixement immaterial. A partir d'aquí entro en alguns dels trets que m'han semblat àmbits per pensar. El primer és considerar que a Catalunya tenim 360 titulacions relacionades amb ensenyaments artístics.
Quan ho vaig veure, vaig respirar, igual que vostès. Vaig necessitar respirar, no? I vaig començar a pensar si cada una d'aquestes titulacions anaven per el seu compte o dialogaven entre elles. Eren indispensables que estiguessin aïllades o es podien marcar ponts. No sé si són molts o són pocs, però m'han plantejat preguntes. La primera pregunta és quin projecte apassionant estan construint i oferint les nostres escoles als joves. Si estem oferint un projecte que realment les apassiona en aquestes 360 titulacions. La segona és com estan responent als desafiaments i reptes que planteja el capitalisme estètic dins d'aquestes titulacions, o són simplement fàbriques de titulacions. O com s'estan pensant i articulant les prioritats, o no hi ha prioritats. Tot té el mateix valor. O com estan teixint-se les relacions entre aquestes titulacions. Una cosa que m'insisteixen molt els estudiants és que volen sortir de la bombolla i que les institucions i les titulacions són bombolles. Bombolles respecte a les relacions entre altres àmbits artístics, altres àmbits de coneixement, però també bombolles respecte a lo que passa a l'exterior, a lo que passa a la vida. Una de les qüestions que les titulacions moltes vegades tenen les institucions és que la vida no entra a les institucions i les institucions no surten a la vida. Per tant, un desafiament és si mantenim les titulacions dins d'una bombolla o comencem a crear sinergies, contactes, relacions i produccions. Això té efectes i riscos, però també es demana decisions. Però també a Catalunya hi ha 228 centres. Som un país petit que té 228 centres d'art. No sé si això és poc o és molt. Però som els millors o podem aprendre dels altres? Parlant sobre la preparació d'aquesta reflexió en veu alta, amb alguns col·legues que treballen en escoles d'art, em deien, Fernando, pensar des de les institucions és molt difícil perquè cada institució pensa que som els millors. I quan som els millors no podem aprendre. És impossible aprendre quan som els millors. Per això, com jo vull aprendre, he decidit mirar altres institucions que estan aprenent, intentar veure com elles estan pensant. La primera que he mirat és una institució que per mi és una referència internacional, que és la California Institute of the Arts, té un altre mode de gestió, etc. Però hi ha coses que em van cridar l'atenció. Una institució d'art on art, critical studies, dance, film, video, music and theatre are together. No tenen 5 institucions diferents, sinó totes estan implicades en una mateixa institució. I això ja comença a ser una característica mirant cap a fora. No es tracta de tenir 200 institucions, sinó com les institucions poden començar-se a posar en relació. I dins, i això em va encantar aquest anunci, in this environment, there will be not false borders between knowledge and the imagination. I moltes vegades les nostres institucions estan creant barreres constantment. I la seva definició la vaig trobar molt interessant perquè parla de la seva idea, parla del potencial creatiu, parla de qüestionar les idees rebudes, parla d'ampliar les formes de coneixement i parla de dialogar amb l'experiència del món i tenen una visió mundial en relació amb la cultura i en el futur, no local. Una altra institució i un país que em va interessar molt, em sembla genial Suècia i Holanda, però a mi un país que em fascina és un petit país que està fent un recorregut que valoro moltíssim, que és Escòcia. Escòcia han agafat els recursos que tenen i l'autonomia que tenen i han decidit que la seva prioritat és el benestar dels ciutadans. I han agafat els seus diners i l'han invertit essencialment en educació
i en sanitat. I a partir d'aquí han creat un logo que és una forma de viure la cultura, que és Creative Scotland. I a partir d'aquí el projecte social que domina és fer una Escòcia creativa. I en això la cultura i l'educació tenen un paper fonamental. A partir d'aquí he mirat una universitat que és clau i està molt ben posada als rànquings, que és the University of Edinburgh, i dins del University of Edinburgh, the University College of Art. I aquí he prestat atenció a 3 idees. In the School of Art, we pursue the innovative practice research, primera idea, analysis and communication of visual, material, and sensual culture. We think, make, and critically reflect. The school posa a treballar conjuntament artistes, escriptors, crítics i curators. I l'estaf dedicat a la recerca. Per tant, no són institucions que parcel·len, sinó que integren i que amplien. I aquestes institucions creen altres possibilitats i expandeixen altre tipus de relacions. Segurament la institució més interessant i de més reconeixement internacional en aquest moment és el nou Central St. Martins. El nou Central St. Martins, i és molt interessant veure com són les nostres pàgines web, les pàgines web de les nostres institucions i com són les pàgines web de les institucions que estan pensant i fent pública la seva idea i que estan en un debat permanent, com deia el Cristian, d'intentar-se moure per veure com dialoguen sobre el que està passant, no sobre el seu passat només. I aquí m'ha interessat una altra vegada de nou com citen qui són els referents i quina és la gent que ha passat per les seves institucions. Però també, una altra vegada, les àrees que tenen dins del St. Martin són Art, Product, Ceramic and Industrial Design, Culture and Enterprise, Drama and Performance, Fashion, Graphic Communication Design, Spatial Practice, Jewelry and Textiles, and Foundations to Access. Una altra vegada, una altra institució que no fragmenta, sinó que integra. I és molt interessant que la seva idea institucional és que volen canviar el món a partir del seu treball. I això és una idea motor per la seva institució. No volen només pensar faré nous estudiants perquè entren dins de les arts. No, no. La nostra institució és volem canviar el món a partir de la formació que estem fent. I per això, tots aquests ítems que es van col·locant, aquesta idea transformacional, per exemple, considero que marca el sentit de la idea i l'ètica del coneixement del que jo parlava a l'inici. Però també un altre element distintiu que no he trobat en cap altra institució és l'organització d'estudiants i de docents i de convidats en grups d'investigació i en xarxes de col·laboració. I seria molt interessant entrar en aquests àmbits, no m'estendré, però és molt important que els àmbits no entren dins de disciplines, sinó que els àmbits estan expandits una altra vegada per poder crear relacions i per poder incidir en el present. Segurament una altra de les institucions europees més interessants és the Zurich University of the Arts. I aquí ja comença a sortir una noció en la que ara faré una parada. És que cada vegada més a Europa i altres països ja no es parla d'escoles i centres d'art, comencen a integrar-se sota el paraigües d'universitats de les arts. Fa aproximadament 8 anys va sortir una conversa a partir del govern Zapatero de si podíem pensar la possibilitat de fer universitats de les arts. Curiosament, i era sota el govern del PP, només València va respondre positivament. El tema va quedar tancat, com passa en molts temes polítics, però és molt interessant pensar que Zurich, que segurament té una de les universitats punteres d'Europa, en el seu àmbit ja pensen i treballen des de la lògica d'una universitat de les arts.
I què hi ha dins de la Universitat de les Arts? Hi ha disseny, hi ha música, hi ha educació de les arts, hi ha arts i mídia, hi ha teatre, hi ha cinema i hi ha dansa contemporània. Per una altra vegada, a la universitat el que es busca és la integració i no la disgregació perquè cadascú s'articula dins del seu territori. I això em porta a totes aquestes institucions, des de la Universitat de Londres, la de Bournemouth, la de Farnham, la de Rochester, la de Helsinki, la d'Utrecht, la d'Amsterdam. Totes en aquest moment són University of the Arts. No són escola d'art dramàtic, no, ja estan integrades. I aquesta integració, per mi, és un dels elements de reflexió de què fem a les 260 institucions que tenim a Catalunya. A partir d'aquí, les preguntes. Quin seria el potencial que es derivaria d'establir vincles i oferir propostes de formació i recerca compartides? Per què en la meva pròpia institució tenim una excel·lent escola de cinema, tenim una facultat d'arts i no hi ha ponts? Per què tenim un excel·lent centre de formació en Barcelona i un altre en Girona de teatre i arts del cos i no hi ha ponts? Tenim un potencial infinit, però què passaria si comencem a crear relacions? Què passaria o què o per què mantenim la separació, per exemple, de la formació cultural, social i humanística i la pràctica dels estudiants? Jo no sé què passarà si finalment anem al 3+2 a les universitats, però em temo que si anem al 3+2 aquesta integració desapareixerà. Què passaria i com es podria articular en aquesta idea que estava en el programa electoral el contingut d'un Institut Superior de les Arts? Quin seria el seu objectiu, la seva articulació, el seu marc d'intervenció? Seria una nova institució o seria un element que articularia altres modes de relació? I això es vincula amb un altre desafiament, que és si volem mantenir la nostra dimensió local, el nostre petit territori, la nostra petita institució, o comencem a pensar en una escena més internacional. I un exemple de pensar en una escena internacional, una altra vegada un país petit, és Finlàndia. I és el projecte de la Aalto University com la nova escola d'arts, disseny i arquitectura. I el nou campus que s'inaugurarà l'any que ve. Perquè Finlàndia, com a país, està fent una aposta de ser un centre internacional de formació en el camp de les arts. Però això no es pot fer només amb la voluntat de les persones. S'ha de fer en inversió, s'ha de fer en planificació. I la Aalto University, en aquest sentit, estan fent una aposta veritable i fins i tot es planteja un congrés mundial en el 2018 precisament per mostrar internacionalment el seu projecte. Per tant, ens volem mantenir a nivell local o volem expandir el nostre saber i la nostra experiència i col·locar-nos? Això demana altres polítiques, això demana altres decisions, això demana fer altres coses amb les dades que ha recopilat el Cristian. Un tercer àmbit. A Catalunya en aquest moment hi ha 32.932 alumnes fent ensenyaments artístics. Una altra vegada respiro, perquè realment és una quantitat impressionant. Però són un número que circula en tots aquests àmbits. És molt interessant que l'àmbit prioritari és el del disseny, el qual em fa plantejar-me una pregunta. Quina relació hi ha entre la nostra producció d'egressats i el nostre mercat laboral? Hi ha algú que estigui al càrrec? Per exemple, en l'Aalto University, en l'escola de disseny, l'any que ve només s'accepten a 15 estudiants. És una institució pública i és una decisió i és un debat.
A partir d'aquí, les meves preguntes és qui són aquests estudiants? Quins són els seus coneixements i sabers? I sobretot, quines són les seves expectatives? Parlaré dels estudiants. I a partir d'una cita d'un col·lega alemany que em va interessar molt, i perdoneu que llegiré la cita. El fet de que una generació més narcisista d'artistes inicialment sembli no tenir cap interès en fer un conflicte generacional pot ser vist com una conseqüència del progrés social, però també pot ser vist com la institucionalització i la cosificació de la producció postfordista i de les societats neoliberals. Per tant, una primera idea és ja estem visquent, ens relacionem en una societat narcisista i els nostres estudiants són narcisistes. I el narcisisme, una de les seves característiques, és no crear conflictes perquè ja tenen suficient en mirar-se ells mateixos. I la reflexió que plantegen és, això és perquè hi ha un progrés social o això també és perquè la producció postfordista i les societats neoliberals afavoreixen aquest aïllament en la idea de l'emprenedoria, etc. I continua, per als artistes narcisistes, el fonament de la seva faena és un punt d'estabilitat produït per una relació amb si mateix, i aquesta posició ja està present abans que comencen a abordar el món exterior. A mi, per exemple, trobo molt interessant que a la facultat estudiants de segon any em diu jo soc artista. I jo les dic, pues que interessant, perquè els teus companys que fan medicina a segon no diuen que són metges, ni els teus companys que fan dret diuen que són advocats, o etc. Però aquesta forma part d'aquesta col·locació. És per això que són capaços d'evitar l'efecte paralitzant de la repressió clàssica, i això és molt important, que sempre ha acalorit la rebel·lió contra la repressió. A la llarga, no hi ha res tan avorrit com un jove que vol matar el seu pare. I preguntar-nos qui són els joves, són joves que no necessiten matar el seu pare, i això és una característica del narcisisme. Per tant, la seva figura i la seva representació caricaturitzada podria ser aquesta. Ensimismats, mirant-se a ells mateixos. Però la pregunta, una altra vegada, és qui són els nostres joves? I si ens preguntem això en les nostres institucions. Però també són aquests. Aquesta és una exposició que en aquest moment està a la Facultat de Belles Arts, en la qual els estudiants, gent de 19 anys, de 20 anys, no es miren a si mateixos, sinó miren cap enfora. I miren les condicions de producció del maltractament de la dona, i miren els micromasclismes i l'intenten representar-lo a partir d'estratègies artístiques. Per tant, no estan només ensimismats, no estan només mirar-se a ells mateixos. Però, vulguem o no, estan dins d'una tensió molt profunda, que és el que representa aquesta how to market to me, com marketitzar-se a ells mateixos, i per una altra banda, recordar que ells no són la me generation. I transiten en aquesta doble tensió, però tenim que saber que això comporta conflictes i que això ens fa entendre les seves posicions, que això fa comprendre a vegades el que anomenem passivitat, però que en molts casos només són formes de resistència. Per això em va fer pensar a una frase que he trobat en aquest llibre que parla de nomadic education, que és una noció que crec que és molt potent, a partir de pensar el que significa educar des de la perspectiva de Deleuze i Guattari, en la que Imna Sezmetsky diu els joves són nòmades, gairebé per definició. Expressen els seus desitjos en l'escrit de grafiti i fins i tot creen el seu propi espai mental sense problemes per l'ús dels auriculars i de les caputxes i molt sovint practiquen el silenci. Una vegada van fer una recerca a la facultat amb els estudiants sobre l'experiència del silenci en les classes de la universitat. I la van transformar en un projecte artístic, precisament perquè per aquesta preocupació per saber qui són, què les motiva, què les preocupa, què esperen i qui són les seves pors. Aquest vídeo va ser produït com a fruit d'una summer school
a Finlàndia aquest estiu passat. Va ser una summer school per estudiants de disseny, de totes les escoles de disseny. I al final d'aquest summer workshop, els estudiants van escriure una carta a tots els decans de les facultats de disseny de Finlàndia, fent-les una sèrie de demandes. No? Per exemple, aquí hi ha una, "We request more critical teaching of design". I demanaven, per exemple, que els seus professors tinguessin nocions de pedagogia, demanaven que les escoles de disseny estiguessin obertes cap a l'exterior, demanaven que no se pensés en el disseny no només com a producció d'objectes, sinó com a creació de relacions, que es pensés en altre tipus de pràctiques, i la van construir com una carta, i aquesta carta després han creat una carta digital. Jo vaig mostrar això als estudiants d'un dels cursos que li dono a la facultat. La resposta d'un estudiant va ser: les van fer cas? Los van escoltar? I em diu: perquè jo ja he perdut l'esperança. Llavors, això té a veure amb la pregunta: qui són els nostres estudiants? Qui els escolta? Quins espais de participació? I aquí em venen les preguntes. Com s'escolten i responen les necessitats formatives dels estudiants? Qui els té en compte? Quins espais tenen per desenvolupar el seu potencial i ampliar les seves expectatives? Quines propostes desafiants se'ls ofereix? Com es nodreix la seva formació en un context de canvis i de capitalisme artístic? Quins referents professionals se'ls presenta més enllà de l'artista de galeria en una ciutat on no hi ha comerç d'art, el dissenyador de productes, el músic de concert o l'actor d'escenari? No hi ha altres possibilitats professionals? El següent àmbit l'ha assenyalat també molt ràpidament el Cristian, és el marc europeu i l'articulació d'un nou concepte. He tret del plan de la cultura 2015-2018 una qüestió que és molt important i que l'ha assenyalat en una fletxeta: Culture and Creative Sectors, Creative Economy and Innovation. El Cristian deia: si no tenim en compte això, no rebrem fons europeus. Estan les nostres institucions en disposició de donar resposta als reptes que planteja l'agenda europea en termes de creativitat i innovació? Estan les nostres institucions prenent decisions per sortir de les seves zones de confort? Estan les nostres institucions transitant d'un aprenentatge normatiu que se centra en el currículum, en plans docents i en acreditacions, cap a un aprenentatge real que es centra en lo creatiu, en allò imprevist, en lo relacional i el que està fora dels límits? Recordo una trobada en escoles d'art i de disseny a la Tàpies, i aquesta era una tensió que apareixia entre la regulació de la norma i la necessitat de poder innovar, crear en les institucions. La Unió Europea es diu creativitat, innovació i coneixement. Com aquests tres conceptes se relacionen amb l'aprenentatge normatiu? És interessant pensar com ho estan fent altres. Quasi finalment, recerca i innovació. No entraré en innovació, però en recerca sí, perquè alguna cosa sé d'això. Des de fa temps s'estan desenvolupant diferents àmbits per entendre què és la recerca, i no és el mateix la recerca o la investigació creativa, que és la que té lloc quan un està treballant en el seu taller, quan està treballant en el procés de generar una obra de teatre o un projecte de dansa, etc. És el que passa dins de. I això acaba en el producte, en l'objecte, etc. Però hi ha també, i sobretot això va sortir des que les institucions superiors d'art van entrar en la dinàmica de Bolònia i els artistes van tenir que començar a fer tesis doctoral, hi ha una altra dimensió, que és la investigació artística. La investigació artística pren la noció de Lawrence Stenhouse que fer recerca és un procés d'indagació que es fa públic.
I aquí ja no és suficient l'objecte, ja no és suficient el secret de la recerca. Ara el procés d'indagació s'ha de fer públic. I això genera un nou sentit de lo que és investigació, i això va ser el que jo vaig tenir l'oportunitat de treballar a les músics professionals a València. Era com la seva pràctica generava recursos narratius, recursos performatius, etc., per poder donar compte dels seus processos. I vaig tenir l'oportunitat d'assistir a una reunió de les principals escoles de música d'Europa, on el desafiament també era què vol dir una tesis en música, en pràctica de música. Llavors, a partir d'aquí s'ha obert un camp molt interessant que obre perspectives per generar coneixement i saber de la pròpia pràctica artística i fer-lo públic, no només en l'objecte, no només en la producció, sinó en el trànsit, en el recorregut, en el desplegament de sabers que es posen en joc. Però hi ha un altre àmbit, que és l'àmbit de la investigació amb i sobre les imatges, i això està impregnant a totes les disciplines en aquest moment, i aquí, des del nostre àmbit, tenim moltes coses per aportar que no hem pensat. I després hi ha un àmbit en el que jo transito, que és la investigació basada en les arts, que essencialment vol dir fer recursos i mètodes artístics per a la recerca social. I això és un camí d'exploració. Per exemple, en una institució tan poc sospitosa d'extravagància o de marginalitat, com és el London School of Economics, han fet una recerca sobre l'experiència del dolor, que això interessa als metges, interessa als neuròlegs, i van trobar que tots els instruments de mesura que tenien per veure el dolor, sobretot agut, que tenien les persones, no les aportava informació sobre l'experiència del dolor. I han fet una investigació basada en les arts, convidant artistes, generant altres formes de documentar i de narrar per poder tenir noves evidències sobre el que significa l'experiència del dolor per les persones. Per tant, cada vegada més s'estan fent servir estratègies artístiques, performatives, narratives, musicals, per indagar en espais que les formes tradicionals de fer recerca no la possibiliten. Aquí tenim un ventall de possibilitats molt poc explorat entre nosaltres, o que està en els seus inicis. Aquest és un àmbit que cada vegada s'estan creant més xarxes internacionals. El mes de maig a Canadà hi haurà una trobada precisament a Montreal de col·lectius que estan treballant en aquesta dimensió. A l'estat espanyol es va fer el 2006 aquestes bases que us vaig comentar a l'inici, i a la Universitat de Vigo es va publicar també aquest llibre sobre notes d'una investigació artística, i són els dos documents principals públics, però també hi ha altres institucions i col·lectius en la meva pròpia facultat, per exemple, que estan intentant explorar què vol dir això de la investigació artística, i que jo convido als col·legues també a reflexionar precisament per ampliar els nostres objectius. I això, sobretot, va tenir un gran impacte i una gran repercussió, ja dic, quan a partir de l'entrada en el procés de Bolònia, les institucions d'educació superior van començar a plantejar-se que tenien que vincular no la pràctica de l'art amb la realització d'una tesi doctoral i en un lloc, en l'acadèmia, que era un lloc fins aleshores estrany per veure o per projectar una mirada sobre les arts. S'han generat debats interessants sobre això, hi ha molta informació. A la facultat hem fet diverses tesis sobre aquesta qüestió que podien enriquir precisament la funció investigadora de les nostres institucions. L'últim aspecte que no està en l'informe és el professorat. No sabem qui són els professors dels ensenyaments d'art artístics a Catalunya, no ho sabem. No sabem qui són les titulacions, no sabem qui són els trànsits, és un forat negre. Jo tampoc ho sé. Però no volia acabar la meva intervenció sense prestar-les atenció al professorat. Qui som nosaltres? I per fer-lo he agafat una cita d'Ernesto Pujol. Ernesto Pujol és una de les persones que és un performer nord-americà, encara que sembla català, que ha ensenyat en tots aquests centres i és molt lúcid, si lo busqueu a internet, diu coses molt interessants. Té un capítol molt valuós en aquest llibre de les escoles d'art cap al segle XXI,
I ell té aquesta frase que em va fer pensar, perquè jo trobo que és una dicotomia. O sigui, la meva pròpia facultat continua pensant-se que en primer lloc eres artista i després eres docent, no? I no sé, a les altres escoles d'art, o si es considera que l'actor és frustrat perquè ensenya, o la persona de dansa és frustrada perquè ensenya, tot aquest tipus de dimensió. I el que he trobat interessant és que Ernest Pujol diu que ell no fa distinció. Ell no fa distinció entre el seu treball en l'estudi i la seva pràctica com a docent. I aquesta relació, des de fa aproximadament 10 anys, s'ha obert. I s'ha obert amb una noció que va sortir del Canadà, de la Universitat de British Columbia, que és la noció d'artography i d'artògrafer. I és una noció que intenta imbricar al recercador, a l'artista i al docent. I intenta plantejar que les pràctiques no s'han de separar i que el que fem ha d'estar imbricat i relacionat i que el meu projecte de docència també pot ser un projecte de recerca, també pot ser un projecte artístic. A partir d'aquí, i acabo, dos autors que defensen aquesta posició, que són Rita Irwin i Dennis Pranger, diu, entre les fronteres de la teoria, la pràctica i l'activitat creativa, tenim que veure el que està permanentment impactant a una i a l'altra. Per tant, si he començat parlant de que no té sentit la disgregació, tampoc té sentit la disgregació en el rol dels docents. I aquesta confluència entre la posició de la pràctica, l'activitat creativa i la fonamentació no té per què separar-se. A mi en la meva facultat em fa molta gràcia quan parlen de classes teòriques i de classes pràctiques. I jo sempre les recordo que Lenin deia que no hi ha millor pràctica que una bona teoria. I el que planteja Rita Irwin és que cal repensar, reviure i refer les nostres pràctiques estètiques pedagògiques i per fer-les poder generar aquesta imbricació de la que ella parla. Moltes gràcies. Quan conversàvem ell des del seu informe i jo des de la preparació de la meva reflexió en veu alta sobre tenir-nos en compte, ell una cosa que em senyalava és que moltes vegades hi ha àmbits, per exemple a Catalunya, tecnològics, per exemple a la Pompeu Fabra, que estan molt lligats a lo que són les pràctiques artístiques i que queden exclosos precisament perquè sembla que contaminen. I jo particularment crec que i totes aquestes institucions que he mostrat ho tenen com una de les seves parts essencials. El que passa que nosaltres som molt donats a crear àmbits aïllats i sobretot ser propietaris de sabers. Això és meu. Llavors pensem que el tecnològic o el vinculat als desenvolupaments, sobretot de lo virtual, no forma part de nosaltres. I crec que és un error. Crec que és un error perquè en altres institucions cada vegada hi ha més projectes. Per exemple, a Alto, l'Escola de Disseny, Arquitectura i Arts, en aquest moment, dins del Departament d'Art Education, tenen una sessió de desenvolupament científic i robòtic. Això aquí ni se'ns acudiria. I forma part de la seva institució. I en això jo crec que tenim el potencial, però no tenim l'experiència de fer conversa, però segur que tu tens referents també. De fet, en la cartografia s'inclouen determinats estudis que van en aquesta línia, que estan fetes per facultats a les que normalment no associem els ensenyaments artístics, amb la idea precisament de tenir aquesta conversa, de mostrar que moltes coses passen simultàniament i a vegades no les estem posant en el mateix camp de visió, i que si les posem en el mateix camp de visió neixen preguntes sobre la transversalitat que potser ens han de fer canviar com abordem aquesta qüestió. Jo vull comentar una cosa, sobretot al Fernando Cristian. A mi m'ha agradat molt la xerrada per dues coses.
Primer perquè m'ha semblat molt poètica i també perquè m'ha semblat molt política. I m'ha emocionat, no? I hi ha una cosa que m'ha interessat moltíssim, de tota la possible tesis, no? Que és com si hi hagués una mena d'esperança de fer un front davant d'aquest capitalisme tan bèstia que en aquest moment està envaint. A veure, per mi el que has dit sobre el pensament, en el fons el pensament global, el saber global, és com si al cap de 30 o 40 anys el pensament estigués fent una mena com de retorn a unes idees que hi havien no fetes a nivell científic, sinó fetes o pensades a nivell d'utopia als anys 60-70 i que la brutalitat, la preeminència del capitalisme que ha sigut tremebund i en aquest moment és bestial, hagués fet que aquestes idees, aquestes utopies haguessin desaparegut. I ara estan tornant, pel que expliques, sota una forma, diguem-ne, més arraonades, més científiques, més, en el fons, més possibles. A mi em sembla que això, a veure, és com si el saber global, que és al contrari justament d'això que diem ara, del passar pantalla, que té a veure amb les cadenes de les fàbriques d'Henry Ford, quan es parla del Fordisme, és com una mena d'esperança de futur. El pensament un altre cop pot tenir importància i pot ser important pel desenvolupament de la humanitat. No sé si estic entenent que les coses van per aquí o no. Jo diria que són capes tectòniques que estan en coalició. Sembla que els dolents estan guanyant. I això en l'àmbit de l'educació, aquest estiu sentia un informe d'Andy Hargreaves que deia fins al 2015 el que predominava era la accountability i tot era rendició de comptes. Però resulta que des de 2013 una sèrie de països petits dins de grans països estan començant a fer un gir i estan prestant en l'educació, per exemple, molt més interès al benestar de les persones, al seu desenvolupament i no tant a la mesurabilitat. I ell deia, cal prestar atenció, encara predomina la comptability, però es comença a veure que això no està funcionant, sobretot quan arriben les primeres generacions d'estudiants a la universitat. Però hi ha una altra qüestió que és molt important i això tot és polític, però això que diré ara és clarament polític. Vaig tenir l'oportunitat de xerrar bastant estona, perquè van coincidir en una trobada a Portugal, amb el director dels museus públics de Liverpool. Això vol dir 4 o 5 museus, director dels museus públics de Liverpool. La seva opció és que els seus museus han de servir per afavorir la democràcia. I afavorir la democràcia no és que vagi tothom, és que el que es presenta afavoreix el debat democràtic. Això és una acció política. I això que està començant a passar. Ja la gent ja no es comença a limitar. Faré una exposició per fer un bon catàleg, sí, però faré una exposició per rescatar veus que estaven silenciades, gent de la que no es parlava, i això serà l'espai de visibilització del museu. I una altra cosa que comença a passar, i per nosaltres crec que és un desafiament, i crec que subtilment el Cristian l'ha assenyalat, és que hi ha dins de les institucions gent que ha de començar a parlar. Per exemple, educació, cultura i coneixement han de començar a parlar. No poden anar cadascú per la seva banda. I això és una de les coses que està produint aquest canvi. Quan la gent comença a tenir una visió integrada de país, no fragmentada. I jo observo
que després d'una reacció de pràcticament 15 anys continua dominant, però comencen a donar-se opcions que comencen a subvertir aquest tipus de qüestions. Per exemple, el que està passant a Catalunya en aquest moment, per una banda tenim Escola Nova 21, però per una altra banda tenim xarxes d'escoles inquietes. Són dos models diferents d'entendre el que és el canvi. I això està passant. I lo interessant, com deia el Cristian, és que no tot s'iguala, sinó comencem a veure que les opcions són diferents, però cal començar a prendre opcions. I per això cal sortir de la zona de confort. I les nostres institucions són bastants zones de confort. Gràcies, Fernando, per l'exposició i, evidentment, a tu no et coneixo, però també molt bé, perquè has fet un panorama que ens l'haurem de prendre. Jo volia anar al punt final que ha agafat ara el Fernando, perquè realment tot aquest tema de la formació artística hem de parlar del sòcol. Quin és el sòcol de la formació artística? Comença a l'escola. I si no comença a l'escola és quan venen tots aquests defectes que ha anat apuntant el Fernando. Quan anem individualitzant, quan anem subdividint i anem treballant les coses de forma compartimentada. Nosaltres, tot un grup de gent a Colbacat, estem treballant per intentar que els projectes siguin integradors en l'escola i que hi hagi un component artístic, perquè entenem que el llenguatge artístic té aquesta capacitat d'interactuar entre les altres matèries i que treballant amb les altres matèries ja en el si de l'escola, quan som petits, no quan ja estem esgarradets, quan ja som més grans i ja ens hem anat compartimentant, aleshores és un moment de que aquestes dinàmiques que reclama el Fernando, aquestes dinàmiques de treballar de forma molt més acordada, molt més compartida, molt més interactiva, entre els diferents estaments s'han d'educar a l'escola. S'ha d'aprendre a l'escola, això. Perquè després cadascú... Jo he pensat durant molts anys, i posaré un exemple que no té res a veure amb l'art. Ens queixàvem que els metges veien la malaltia i no veien el malalt. És un defecte també que ve d'això. Ve d'aquest defecte de veure les coses de forma compartimentada sense tenir-ne una visió global. Jo reclamo aquesta visió global i penso que el món de les arts ens pot ajudar en projectes interactius a donar aquesta visió al conjunt de la població. Sí, de fet vull insistir sobre el que acabes de dir, mirant d'ampliar, de demanar-vos que amplieu encara una mica aquest ecosistema. És a dir, segurament començant a l'escola, segurament trencant també les funcions de tot l'ecosistema, ja no només artístic, sinó comunitari i cultural en general, i per tant no quedar-nos només amb el vessant formatiu, sinó mirar quines són les passarel·les que dèieu entre la resta de funcions del sistema cultural i sobretot incloure en l'informe i en la reflexió totes aquelles institucions que es dediquen a l'educació no reglada. És a dir, que és cert que tot comença a l'escola, però també és cert que hi ha una sèrie de disciplines, fa molt lleig dir-ho així després d'aquesta conferència, ho sé, quedo molt antiga, però una sèrie de disciplines que demanen un recorregut de pràctica molt llarg, només la música i la dansa en serien exemples molt clars, i que per tant demanen que aquestes pràctiques es desenvolupin en escoles, fora de l'escola, no cal que ho faci tothom segurament, però sí que hi hagi oportunitat per molta gent de fer-ho, i m'ha semblat que quedaven a fora i que fins i tot es creava confusió entre aquest àmbit falsament professional dels conservatoris que es diuen professionals, que jo crec que seria una altra qüestió a assenyalar, és a dir, tenim en l'àmbit de la música especialment una titulació professional en un moment preuniversitari, per tant, em sembla que cal assenyalar aquesta contradicció, que a més contribueix a l'engany que tu, Fernando, plantejaves, de pensar-se músic en un moment on un arquitecte o un advocat o un metge no es pensaria metge. I, en canvi, desposseir
a la comunitat de la sensació de sentir-se músic o artista perquè practica aquestes arts senzillament per pensar-se diferent, no? Senzillament per pensar que les arts ens identifiquen independentment que la nostra professió sigui o no sigui directament aquesta. Diguéssim que la cartografia necessitava una delimitació que es va treballar conjuntament amb el Conca per decidir, o va ser proposada pel Conca, sabent que deixa fora moltes altres realitats, però perquè en tot cas s'haurien de mapar o cartografiar en altres estudis o moments, no per una qüestió de no reconeixement. Això no sé si... Voldria fer una reflexió cultural respecte a les dues intervencions. En el nostre patrimoni vital som un país de tradició catòlica. I en la tradició catòlica la creativitat és un do. Si tenim el do, no necessitem educació, perquè ja tenim el do. I si no tenim el do, per què perdre el temps? I això explica perfectament el paper de les arts a la nostra vida. I explica perfectament el que tu has considerat. Què passa en els països protestants, que consideren que les arts és un dret de tots els ciutadans? Si lo col·loquem com a dret o com a do, canvia el panorama completament. Per això, els estudiants de batxillerat o de l'ESO d'institucions angleses, europees, encara que estiguin visquent en aquest moment un moment terrible de l'educació a Anglaterra, surten tocant un instrument, surten fent drama, surten dansant, però com a desenvolupament ciutadà, no per ser després un professional. A Catalunya i a Barcelona tenim experiències del que tu estàs dient que són increïbles. La llàstima és que siguin poc divulgades. Per exemple, l'experiència de barris en dansa és brutal. La trobada de centres de secundària que canten conjuntament, això és brutal. Sí, l'exemple de l'Escola de Música de Sant Andreu, això tinc 2 fans a la Universitat de Stanford que els estan seguint. Però dic que això és una experiència única. Però, clar, el model que predomina essencial nostre és que és un do. I si tens el do, per què necessites formació? Quan el tema i el debat és que les arts són un dret de tots els ciutadans. Però això també, afavorir-lo, és una opció política i col·lectiva. Hola. Bon dia. Us volia felicitar els dos per tot el que heu dit fins ara, però si totes les persones que estem aquí estem d'acord amb el que el Fernando Hernández planteja, diguéssim, a Catalunya hauríem de fer una revolució. Si estem d'acord amb tot el que ha dit, estem per fer una revolució, perquè si apoyem el que ha dit el Fernando i fins ara les intervencions totes van en aquest sentit, hem de començar a fer un canvi revolucionari en tot el sistema. Per integrar institucions que puguin fer arquitectura, disseny, música, dansa, teatre, etc., la nostra tradició no ha estat aquesta. Vull dir, ha sigut segmentar i segmentar, segmentar i segmentar. Molt bé, aquesta és una qüestió. Tu, Fernando, estaries disposat a liderar aquesta revolució? Perquè, clar, les revolucions les han de liderar algú. Algú ha de liderar. Algú ha de ser Fidel i Casto alguna vegada. Ser Fidel és fàcil o no, i Casto és molt difícil. Això és una, clar, perquè a vegades, i disculpa, a vegades les persones tan preparades com tu, diguéssim, no? Amb aquests estudis teòrics, universitaris, etc. Tot això, doncs, és evident que el teu discurs és impecable. El que has dit ho signo al 100%. Ara bé, voldria alguna matisació, si em deixeu, alguna matisació. Jo no estic a favor del do, estic a favor del fa. Què és fer acció i teoria? Acció i teoria.
algunes institucions a Catalunya n'hi han que s'ensemblen a algun model que s'ensemblen bastant a el que tu has explicat i que també tenen, ara, des de fa uns anys, algun rang, tenen un rang ja, no són experiències invisibles, encara que han sigut invisibles durant molts anys. Ara bé, d'aquests exemples que tu has posat de països que no tenen res a veure amb Catalunya, vull dir, tenen a veure amb Europa, tinc que dir una qüestió a favor nostre i em refereixo només a música. Des de Catalunya exportem, no sé si la paraula us agrada, però exportem més música en aquests països que no pas som receptors d'aquests països. Per tant, el do i el fa han d'anar combinats, han d'anar de la mano. Per crear i per fomentar artistes i músics, jo només parlo de música, no parlo d'altres arts perquè no els conec. És important el do. Talent. És important el talent. Perquè, ara bé, en programes i experiències dels que tu has explicat que estan a favor de que tothom tingui accés a l'art, i tu ho has dit molt bé, no perquè tothom sigui professional, sinó seria, imagina't, avorridíssim. És com si tothom fos metge, diguéssim. No. I per altra banda, en l'àmbit musical, tu has comparat que ningú es diu arquitecte abans d'acabar la carrera, ni metge abans d'acabar la carrera, però clar, és que un arquitecte si fa una casa abans d'acabar la carrera igual es cau. I un metge pot matar alguna persona si en vez de paracetamol li receta cetamol para. Però un músic, Leonard Cohen, que va morir fa poc, explica en un vídeo que tota la seva música la va aprendre en un parc i eren 6 acords que venien d'un guitarrista flamenco que després es va suïcidar. En el món de la música se pot ser músic d'oïda. Se pot ser músic sense estudis, reglats, perquè ve de la tradició oral, la música popular. Per tant, aquests dos matisos a favor d'una lança, a favor també del que estem fent a Catalunya. No tot està tan tancat en cubículs. I a vegades ens emmirallem amb lo de fora, però no tenim en compte que de tot això que has explicat de fora, jo no tinc constància que d'aquests llocs vinguin a actuar músics aquí. Sin embargo, nosaltres, des de Catalunya, sí anem a aquests països a actuar. La gent també ve aquí, però bueno, si no, que malament estem, estem tancats en nosaltres mateixos. A veure, lo de liderar lo considero com una broma i gràcies per confiar en mi i tal, però a veure, jo crec que tenim los mimbres, però hi ha 3 coses en el meu diagnòstic. El primer és deixar de banda els nostres egos. Això és clau. Per fer un projecte col·lectiu i d'integració necessitem que els egos queden en un segon pla, perquè si els col·loquem en el primer pla la conversa ja s'ha acabat. El segon és que sigui una opció política de país, que digui apostem per aquesta via i després lo posem en relació. I després jo crec que és vincular-lo més a tots nosaltres i no només a un grup que lo lidera. Lògicament hi ha algú que lo ha de moure, però una cosa que ens ha passat molt freqüentment en processos de reformes, etc., és que sempre hem fet les coses de dalt cap a baix i quan arriben a la quotidianitat es desfan. Aquella frase de Marx de todo lo que es sólido es desvaeix en l'aire, no? Pues moltes vegades passa això, en la quotidianitat es desvaeix. Jo crec que els membres els tenim, les institucions les tenim, la voluntat política no sé si la tenim, lo desconec, parlo des de la ignorància, però tenim persones molt valuoses, projectes molt interessants, però quan ens posem a la taula tenim que deixar els egos i col·locar-nos en l'última consideració, la possibilitat d'aprendre. I aprendre és posar-nos a fer un projecte que sigui col·lectiu i que sigui diferent. Crec que és temps de passar-nos cap allà. Gràcies.